l'amor, són temes que es van repetir, però que també es poden sentir d'altres maneres, no? Que per tant la vida la podem sentir d'una altra manera. No veig els banyistes prenent el sol, ni veig els velers dibuixant l'horitzó, i em sento sol caminant per la platja. Com puc sentir la solitud amb tantes coses que existeixen? Amb la solitud no existiria res. No existiria ni la solitud. Potser sento la solitud perquè no puc sentir res més. Escolto les ones del mar i veig una dona que s'apropa cap a mi, com si fos el record d'una illa desconeguda. Jo només puc sentir la meva solitud en un lloc on no he estat mai, una solitud que no he tingut mai.